¿Qué tal? Bienvenido a esta nueva edición, así a Levante Televisión de son valenciana, un par de con siempre de toda la actualidad de las nuestras selecciones autonómicas de fútbol, futsal y también de fútbol playa siempre a mel recolsamen de la Federación de Fútbol de la Comunitat Valenciana. Se han acabado prácticamente ya todas las competiciones y campeonatos eh, a nivel de clubes, también prácticamente a nivel de selecciones, pero ya comiencen otras actividades importantes, sobre todo de cara a este tram de AIN en este mes de junio y, pero siempre parlen del campus de entrenadores que, un año mes se torna a organizar la Federación de Fútbol de la Comunitat Valenciana. El nuevo entrenador del Club Atlético Sasuna, Vicente Moreno, técnico valenciano, es el cap de cartel de la edición 2024. d'aquest campus d'entrenadors i entrenadores de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Aquesta cinquena edició del campus batint de lloc els pròxims dies 29 i 30 de juny en el complex Mas Camarena, Resort de Veterà vaix l'organització del Comitè Tècnic d'Entrenadors de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Les inscripcions ja estan totalment obertes per este campus amb un contingent de places limitades que este any s'ha fixat En Sen 15. Al marche de la presencia de Vicente Moreno, también está confirmada la presencia de diferentes ponentes de diferentes eBay con Ramón Llopis. Que es entrenador de fútbol, campeón de la Nuestra Copa, amel Club Esportivo Soneja, también de José Romero, ex preparador físico del Llevante Unión Esportiva, Joaquín Poveda, entrenador UEFA Pro, también Darío Navarro, entrenador asistente de Alessio Lisi en el Club Esportivo Mirandés, de Carlos Mulet y Julio Bellido, entrenadores de la Pedrera del Villarreal, de Carlos Gómez, entrenador de Porteros del Club Esportivo Castelló y también de Dani Ponz, entrenador UEFA Pro. Així, aquí insistim, inscripcions ja obertes per a este campus que tindrà lloc el 29 i 30 de juny a se Compleix Mas Camarena, inscripcions limitades a 115 places. Per cert, que parlam de campus, també recordar que està obert també el campus d'entrenadors. en este cas de futsal, que también tendrá yo el 29 y 30 de junio, ahí se complés más camarena, y que tendrá como cap de, parque, de cartel al entrenador del Industrias Santa Coloma, Xavi Closas. También, al marche de este técnico, también se espera la presencia del actual seleccionador de Libia, Ricardo Íñiguez, de Eduardo García Belda Miki, entrenador del Colechi y el Pilar de Fútbol Sala, de Jorge Palos, entrenador del Guanapix Sala de Zaragoza, del eh, técnico de la Federación Española de Fútbol, Luis Marimón en unas places las de este campus de futsal que en este caso están limitadas a 50. Y parle Mara de Tecnificación y de Xativa, que ha Sigut, la SEU elegida por parte de la Federación de Fútbol de la Comunidad Valenciana para albergar ese campus de Tecnificación en categoría infantil, tanto en categoría masculina como en categoría femenina. Un campus, en este caso, en categoría masculina. La selección Dalacan va a ser la guañadora después de imposarse, per dos goles a cero a Castelló y también de guañar a la selección al Comunidad de, de Valencia en. els penals després d'empatar a 0 durant els 35 minuts de lloc. Amb la calor com un dels principals protagonistes, esta reunió de jugadors de clubs de tots els racons de la comunitat valenciana va tornar a demostrar el nivell que n'hi ha ara mateix en el futbol infantil valencià, un nivell eh, a més eh, prou alt. 54 jugadors destacats en els seus equips i a un pas ja de clubs amb pedres professionals van exhibir la seva qualitat en aquest Según escaló del fútbol en la Comunidad Valenciana, de Fed. Alguns dels xiquets ja han sigut reclutats per conjunts de superior categoria i podran tindre l'opció d'arribar al professionalisme en un anys. En categoria valenta, destacar que també la selecció d'Alacant va ser la guanyadora després d'imposar-se en un combinat dirigit per Ana Gómez en els dos partits del triangular davant València per dos gols a 0 i davant la selecció de Castelló per un gol a 0. En este segon partit, València, baix la direcció d'Alicia Moreno, va superar Castelló per la mínima per un gol a zero, un combinat el de Castelló que va ser dirigit entrenat per Uge Soto pauses d'hidratació i reducció de partits a 30 minuts eh, per cada un d'ells va eh, van ser les regles que es van posar eh, en marxa en aquest campus, insistim, i aquest torneig de tecnificació, tant en categoria eh, masculina com en categoria femenina i la secció valenta que va tindre lloc a Xativà. Vicente Lluch, regidor d'esports d'esta localitat, eh, localitat de la costera de Xativà, va parlar de l'importància que també suposa per a esta comarca, per a la costera, i per a Sativa albergar aquest tipus de campionats. Molt bé i estem molt contents que un any s'ha organitzat així l'event este. València, Alacant i Castelló, tant xiquets com, com xiquetes, i la veritat és que el colorit és molt... I estem un poc en boca de tots en el tema de l'esport, perquè crec que s'estan fent les coses bé, crec que n'hi ha molts esportistes en un nivell molt alt i tot això repercuteix després en el que és el nom de xatiu. Campus de Tecnificació Masculí i Femení a missa Secció Valenta, una secció valenta que a més també ha sigut protagonista este passat dimarts per un campus que va tenir lloc concretament a Iatova. Esta localitat valenciana va ser elegida per albergar un clínic amb l'ànim i l'objectiu de promocionar el futbol femení. El camp de, de futbol municipal de Iatova va acollir este clínic que va estar dirigit a xiquetes d'entre de 8 i 14 anys. Des de les 5 i mitja de la vesprada les seleccionadores i tècniques de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana van compartir una vesprada d'iniciació al futbol amb totes les xiquetes de la zona que eh, van inscriure's. Cal recordar que este clínic està pràcticament recorreguent totes les comarques de la província de València per tal sobretot inculcar el futbol femení entre les jugadores que vulguen perfeccionar con Acer i per què no intentar escriure's en algun club de cara a la pròxima temporada i per suposat per tal de que les diferents tècnics de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana puguen també arreplegar informes interessants per tal de poder reclutar algunes d'elles per a les seleccions de cara a la pròxima temporada. Aixina que èxit total en este clínic desenvolupat a Jatoba i que insistim no és l'únic perquè per Torrent es prepara uh, a un per a esta pròxima setmana i també diferents localitats que acolliran aquests línies les pròximes setmanes fins que concloga este mes de juny. I parlem ara de futsal i d'una categoria més, eh, per als més eh, xicotets, de la categoria sub-10, perquè de nou ha sigut protagonista el, esta selecció sub-10 de Futbol Sala, que va celebrar el fi de temporada amb un espectacular torneig triangular. El pavelló municipal d'Alfafar va registrar un gran ambient per a veure en acció a les promeses del Futbol Sala autonòmic en un entrenament i posteriorment en un torneig triangular d'exhibició en totes les seleccions provincials. Les seleccionadores i seleccionadors Ana Cabello i Mavi Sansano per part de Castelló, José Luis Bengual i Toni Puerto per part de Alacant i Pachi Aguilar i Javier Juesas Champo per part de València van dirigir als seus respectius combinats que van demostrar un gran nivell en la pista. La selecció de València es va imposar finalment després de vèncer els seus dos partits. Per la seva part, Castelló i Alacant van signar un empat en un empat en el partit en el, en el qual es va tancar la vesprada. Recordar també i destacar el gran treball dels àrbitres Carlo Elias, Xavo, Juan Francisco Viñegla i Carles Mir, que van ser els encarregats de dirigir este triangular que, insistim, va tindre lloc a Alfafar i que va també reunir els millors jugadors en categoria sub-10 de futsal valencià. Som Valenciana desta setmana que com sempre tornarà amb més actualitat de les nostres seleccions autonòmiques de futbol, futsal i futbol-franja la pròxima setmana. Res més, gràcies per l'atenció i fins el pròxim, Som Valenciana. Adeu.